El Departament d'Educació de la Generalitat ha reconegut 186 centres al conjunt de Catalunya per la seva, pels seus projectes d'innovació, en aquest, anava a dir tecnològica, no? Pedagògica. Un d'aquests centres el tenim a Calella, de fet, a tot Catalunya, és l'Escola Pia, i avui ens venen a explicar el Jordi Rojas, que és tutor de quart d'ESO de l'Escola Pia, hola Jordi, i l'Anna Sitjà, que és la cap d'estudis d'ESO. Bon dia. Bon dia, Anna. Era un projecte al començament un pèl arriscat. Les teníeu totes quan va arribar el SUMEM a l'Escola Pia? Perquè era un canvi important en el sistema pedagògic. Molt, molt important, molt. Però les teníem totes perquè estàvem molt ben acompanyats i molt ben recolzats. Per això ens hi vam posar. En cap cas va ser una cosa de... anem a improvisar, no? Realment ha sigut un moviment que ha hagut de fer tot el món educatiu a Catalunya, d'acord? Però sempre hem rebut el suport de la Universitat de Vic, per això ens van dir, bueno, ens hi apostem, fem una aposta molt forta. Clar, jo no miro només el currículum perquè hi ha persones que estan molt ben preparades, no? No parlem ja de nivells d'anglès o de competència del món digital, però miren altres competències socials i realment aquí ara les empreses estan fixant-se en això. I una part que fins ara les escoles no treballaven, no? I quedava, els alumnes quedaven totalment exclosos, no? O el món de l'escola quedava exclosa d'aquesta part i ara ens sumem realment, és a dir, bueno, anem a treballar també això, evidentment treballem les altres parts, però la relació entre les persones és una cosa que s'ha de treballar i el món laboral ho està reclamant. Perquè dius, escolta, ningú treballa sol, molt poca gent treballa sol, això porta molt conflicte i fins ara no es treballava, doncs va. Hem hagut de presentar l'històric de les accions que hem anat fent a l'escola durant els anys anteriors. De fet, el departament et pregunta sobre coses d'organització, sobre coses de dotació horària que tu fas en aquest projecte, de quins són els professors implicats, de quines són les matèries implicades, de quin és el teu esforç econòmic per la innovació, i aleshores fa balanç i garbella una mica de què hi ha de veritat i què no. Yeah. Perquè també és veritat que hi ha moltes escoles amb l'etiqueta innovadores, també infla que quan comences a rascar una miqueta, clar, quan comences a rascar una miqueta, sí que és veritat que hi ha iniciatives, sí. Iniciatives que són innovadores, però entenem que una escola és innovadora quan la innovació vertebra el seu dia a dia. Clar. I no passa a tot arreu. Durant un munt d'hores? Han canviat les aules i els professors hem hagut de canviar perquè les aules són molt diferents. A nosaltres ara, de moment, ho tenim només a primer cicle, tenim quatre aules on els alumnes treballen amb dos blocs. Per exemple, els alumnes de primer i segon d'ESO treballen amb grup i mig, per tant estan barrejats els alumnes de primer A, primer B i primer C, per tant tenim uns 40 alumnes treballant simultàniament en una aula gran. Això vol dir que hi ha dos professors a l'aula treballant. Treballar vol dir que els alumnes treballen de manera molt autònoma i els professors allà simplement som supervisors. No tenim un paper tan actiu com teníem abans. Ells alumnes tenen una activitat que és llançada a l'inici de la classe, sí. I ells van treballant. Clar, són aules molt grans, amb molta llum, on els alumnes van treballant de manera autònoma. Clar, és una manera de treballar molt diferent per ells i és una manera que ha implicat un canvi de metodologia molt gran pel professor. Si està canviant la primària i està canviant la secundària, no podia ser que el batxillerat no canviés. Vull dir que realment els coordinadors dels exàmens de selectivitat també estan fent un esforç i els exàmens també els estan canviant. S'ha d'anar regant, no, l'hortet? Sí, clar, per coherència amb el projecte, perquè la innovació no pot ser arribar a un punt i quedar-se allà. Clar. Ha de seguir sempre qüestionant-te si allò que estàs fent ho estàs fent en el sentit que ho has de fer o no. Molt bé, doncs, enhorabona. Escolta'm, a més teniu també el certificat de Google Reference for Education, no sé si ho he dit bé. Sí, molt bé. Ho he dit bé.